moviments o el turisme, no? Com el veieu vosaltres, l'Ajuntament, el Consorci? Bueno, nosaltres des del Consorci de Turisme ja públicament hem mostrat el nostre suport en aquesta plataforma i a les seves reivindicacions. Nosaltres entenem que des de l'inici de la pandèmia és cert que se va tenir molt protegit en el treballador mitjançant els ERTEs i és vera que tothom com que esperava que això seria qüestió d'una temporada i després l'any que vendria davant, que és aquesta temporada, tot se recompondria. En vista de que no s'ha recompost, nosaltres entenem que precisament el representant del sector turístic, com és el sector turisme, el petit empresari fins al gran empresari, ara necessiten sí o sí ajuda immediata i directa de l'administració, tant sigui l'administració local, com sigui l'autonòmica, com l'estatal, perquè el que pareixia que deien aguantarem el cop i només serà un any i una tirat d'estalvi, l'altre ha renegociat lloguers a la millor en els seus propietaris, ja sabeu que és algo que si no ens hi posam ara les administracions i actuam de manera immediata i imminent, sobretot per garantir la supervivència d'aquests empresaris, sobretot els meus petits, no sobreviuran, ningú podrà aguantar el cop d'una segona temporada. Per tant, nosaltres, tot i que les reclamacions també van dirigides a nosaltres, nosaltres entenem que sí, que enguany és un any per protegir sobretot en aquest sector. Per molt que tinguem els treballadors protegits, tot i que som conscients que hi ha molt de treballadors com els eventuals que no han rebut ajuda, que també haurien de ser immediatament ajudats, si per molt que mantinguem els treballadors en ERTE i les estiguem protegint econòmicament, si el sector empresarial, tant siguis petit com és gran, no sobreviu, aquests treballadors, a l'hora d'incorporar-se, no hi haurà empreses per incorporar-se. Per tant, sense dramatitzar molt, sí que nosaltres entenem que les administracions ara s'han de posar sí o sí en el costat d'aquest sector. Bueno, la vacuna, és una cosa que reivindica el turisme, creu que seria una cosa fonamental? Nosaltres pensem que sí, sense ser experts i en quant a les informacions que t'arriben, i des dels països emissors, i així com estem ara mateix, pareix ser que tots els científics coincideixen en que podrem començar a dur una vida normal en el moment en què arribem al 70% de vacunació de la població. Per tant, si volen començar una vida normal i depèn de la vacunació, òbviament, si no s'accelera el ritme o si no se té, com han fet també des del Consorci de Turisme, no s'inclou en els treballadors del sector, en els treballadors, com a treballadors essencials en els que fan feina en el turisme, tot això també seran impediments. És a dir, és vera que se xerra molt de canviar model turístic i que s'ha de replantejar el model turístic, i jo també estic totalment a favor, fa molt d'anys que se xerra de replantejar-se, però ara mateix el model turístic que tenim, el model econòmic, perdona, que tenim, és aquest, i del qual depenen moltíssimes de persones. Per tant, si volem salvar aquesta temporada, com ja volíem fer enguany, sí que és vera que és determinant que estiguem vacunats, perquè jo també entenc, i ja sabeu a les notícies, que un turista a l'hora de triar unes vacacions, si ells ja poden sortir del seu país, jo crec que serà determinant que triaran els països on la població tingui un nivell de vacunació més alt. Si nosaltres quedem enrere, ens podem tornar a aturar una temporada. Per tant, sí que nosaltres entenem que la vacunació enguany és totalment determinat. I nosaltres pues, tenim una illa, ja és com un cas molt específic i hauria de ser també gestionat de manera molt específica des de l'estat espanyol. Nosaltres, ara mateix, el nostre model econòmic és el turisme i no podrem aguantar una segona temporada d'aquesta manera, per tant, sí. Nosaltres també des del Consorci hem presentat una moció perquè se faci arribar al govern en què se tingui en compte, no que se modifiqui el calendari de vacunació ni que passin per davant cap persona que pugui tenir que pertany a la població de risc, però sí perquè s'inclogui a tots els treballadors del sector turístic que fan feina a primera línia, que també se'ls inclogui en el calendari de vacunació. Sí. Canàries va veure que ja ha fet uns estudis que se'n vacunen i han donat molt bon resultat, que necessitem d'anar molt, té una incidència molt baixa, nosaltres es veurem que hem baixat moltíssim, encara que tenim per davant les illes, molt avantatge en la vacunació. Creus que l'estat espanyol hauria d'apostar més per les illes Balears, ja que som el motor turístic del país? Jo crec que sí, nosaltres pensam, jo llavors
sent conscient de tots els impediments que tenen, que les vacunes no arriben, és a dir, no vull atacar en el govern perquè seria difícil, a la millor, o crec que és molt difícil gestionar aquesta crisi, però sí que entenc, i som conscients, s'ha demanat també des del govern autonòmic, que se prioritzin a les comunitats que tenen com a model de econòmic, depenen totalment del turisme, i que se mos prioritzi en quant a vacunació, i de moment mos diuen que no. Jo crec que aquí sí que s'equivoquen, perquè hi ha altres comunitats que a lo millor tenen un altre tipus d'indústria que poden combinar i que no estan tan aturades. Aquí estan aturats des de fa 2 anys, totalment, tot el nostre sector econòmic. Per tant, jo crec que sí, jo crec que aquí s'equivoquen. S'ha de prioritzar que les comunitats estrictament turístiques ara mateix haurien de ser prioritàries en la vacunació. Bueno, i passant ja més concretament de cada lloc, com veig temporada? Pues sense voler dramatitzar, de moment està tot molt aturat. Nosaltres tenim contacte seguit amb l'associació hotelera i sí, van caigent qualque reserva de privats, els turoperadors de moment no diuen res. Ens consta que hi ha hotels que volien obrir en el mes de maig i ja estan retrasant en el mes de juny, perquè ja veuen que de moment les reserves estan molt aturades, per tant, tot el que pareixia ser, que enguany tot tornaria a la normalitat, de moment pareix que se podria repetir el de l'any passat, que tal vegada podran tenir un parell de mesos, ojalà, jo crec que dependrà totalment de la vacunació. Si hi ha suficient per salvar alguns establiments hotelers? Crec que no, aposta, crec, ja no només els establiments hotelers, sinó també el petit empresari, aposta, crec que és un any on l'administració a tots els nivells ha de fer molt de costat, de la manera que sigui, sigui renegociant, a lo millor per grans hotelers, a lo millor s'hauran de renegociar amb les entitats bancàries que puguin seguir renegociant els seus préstecs, perquè són solucions a un altre nivell que a lo millor un petit empresari, que sí que si li dones una ajuda directa, sostinguda en els temps, de 1.500 euros cada mes o cada 2 mesos, a lo millor n'hi haurà algun que podrà sobreviure. A lo millor una gran empresa hotelera, si li donen 1.500 euros, no li afectarà massa, però sí que si a lo millor li pots bonificar la tassa de residus, que l'any passat no varen poder fer, i s'estalvia 30.000 euros d'haver de pagar a l'octubre, sí que a lo millor és una empenta. Per tant, nosaltres des de l'administració local sí que és veritat que podem posar en marxa el tema de les ajudes directes, que jo crec que és algo que haurem de fer i haurà de ser el compromís dels ajuntaments i també del govern, i després nosaltres també demanarem i demanam ja a la comunitat i a l'Estat que se refacin el que és la llei d'hisendes locals, que són el que ara mateix ens prohibeix fer algun tipus de bonificacions en aquestes tasses de residus, encara que sigui molt mal d'explicar tècnicament, però que tot i que ho volguessin fer, no ho podríem fer ara mateix. Això és el que anava de ser com a central, és que ha de prendre sí. Una decisió de fer com a... Sí, la llei d'hisendes local no te permet dins un mateix exercici bonificar la tassa de residus d'un sector en concret, només pel fet de que hagi tingut la porta tancada. S'entén que és un servei de recepció obligatòria i que des del moment que el camió passa pel teu carrer i dona aquest servei, tu, mentre tinguis la teva activitat donada d'alta, que no vol dir que tinguis la porta tancada, sinó que la tens donada d'alta, estàs obligat a realitzar aquest pagament. Nosaltres, tal vegada, si no ho podem fer d'aquesta manera, pot seria la millor donar ajudes directes perquè puguin pagar aquests residus. És a dir, si no ho poden fer deixant d'ingressar-ho, pues donar-ho com a ajuda. Són coses que tenim damunt la taula l'equip de govern i que hi farem feina enguany. També és vera que ja han dit que probablement els recursos que de superàvit, que enguany no tindrem regles fiscals que complir, també disposaran d'uns remanents que des de l'equip de govern ja estan fent feina també i pensam que hauran d'anar part d'ells destinat sobretot a ajudes. Això t'anava a dir, l'Ajuntament de Manacor sí que és veritat que ja s'ha reunit amb els hotelers i ha pres aquesta decisió, no?, de superàvit, de conjuntament amb l'oposició, cercar una manera i el sector hoteler, perquè també el que no podem fer és regalar, no? No, no és regalar. Nosaltres també ens reunim constantment amb el sector hoteler i també amb aquesta nova associació d'empresaris, també ja ens hem reunit amb ells. Ells ens han fet les seves reivindicacions, que són bàsicament les del turisme, i nosaltres les estem posant damunt la taula, s'ha de fer feina a nivell pressupostari. Sí que és veritat que enguany és un any que ens ajuda a no tenir regles fiscals i probablement moltes d'aquestes ajudes o molt d'aquests recursos econòmics podran anar destinats a ajudes, però sí que ja en tenim algunes de
confirmades que per a cada del Consell i el Govern ens donaran també unes quantitats. L'Ajuntament de Sant Cervera li han concedit 98.000 i 98.000. Nosaltres hem de posar la mateixa part, encara no tenim terminis, però ja són prop de 300.000 euros que tindrem per destinar ajuda directa, per tant, estem fent feina amb això. Vàrem xerrar amb ells també perquè fossin ells els que ens ajudin a redactar les bases, perquè de vegades des dels ajuntaments posem unes bases per treure aquestes ajudes i de vegades no se corresponen molt a la millor en la realitat del sector, que siguin ells que facin feina amb nosaltres, ara aquest mes o setmanes, bueno, pues per dir, per arribar a tothom. Nosaltres entenem que aquestes ajudes que s'estan donant ara, de 1.500 euros que has de tramitar cada mes, anaven dirigides a els bars i el restaurant que han hagut de tancar ara, en les darreres restriccions, però aquests que varen tenir tancat en setembre, pues perquè són estrictament turístics, no han tingut ajudes. Nosaltres el que volem és també arribar a aquesta gent i controlant també que vagin, i després això també s'haurà de determinar les bases, que siguin empreses que puguin sobreviure. És a dir, s'ha d'anar alerta, són recursos públics, no poden donar a una empresa 2.000 euros i perquè l'endemà tanqui la porta i se'n vagi a casa seva i dic, bueno, pues jo tanco el meu negoci. Haurem d'establir també criteris perquè almenys hi hagi un compromís o de que contratin algú o de que el negoci se mantengui obert. Flexibles, però és a dir, no ha de ser dos vés a granel, sinó ha de ser una cosa seriosa que necessiten. Jo crec que fins ara ningú s'ha plantejat que tots els treballadors que estan en ERTE, fins al discontinu, se'ls està donant una quantitat mensual, en el sector turístic, durant tot el mes d'hivern també, també s'està fent en recursos públics, jo crec que ningú podrà discutir que en els autònoms també, ara, hi ha la necessitat d'haver de disposar de recursos públics perquè puguin sobreviure, com han fet amb tots els treballadors fins ara. Bueno, esperem que el ritme de la vacuna vagi ràpid, que jo crec que serà el que determinarà que la temporada puguin tenir una temporada, però crec que no ens hem de confiar i posta crec que hem de ser nosaltres els que ens hem d'anticipar i mentre estem esperant si la vacuna arribarà, si estarem vacunats en el juny, estarem vacunats, jo crec que és determinant i hem d'assumir un compromís als ajuntaments de que enguany hem de ser nosaltres els que ens hem d'anticipar i hem de està en el costat d'aquest sector mitjançant ajudes, que crec que sí que se farà possible. Jo crec que tots els ajuntaments enguany faran feina en la mateixa línia. Molt bé.